Els incendis forestals, el foc, sempre han estat en la nostra societat un tema controvertit. És habitual que en les nostres tertúlies, després de dinar, de sopar, especialment a l'estiu, tots discutim si el foc és bo, si el foc és dolent, si n'hi ha que erradicar-lo, què fer en les zones forestals del nostre país per a que siguin sostenibles. La veritat és que venim d'un període llarg, d'uns 50 anys, en què tenim una gran controvèrsia perquè l'abandonament del territori al País Valencià ha donat lloc a una vegetació que s'ha recuperat de forma molt eficient, tant per reforestacions com per la recuperació natural. En quan s'abandonen els camps de cultiu, hi ha un procés de regeneració vegetal que afavoreix que quan el foc està present s'expandisca i siga de veritat difícil de parar-lo. Aquesta discussió que tenim tots en les nostres famílies o en els nostres amics habitualment també està present en el món científic. El que sabem dels incendis forestals és que han estat presents en la Terra des de fa 500 milions d'anys. És a dir, des que la vegetació colonitza els continents. I, per tant, tenim que entendre-ho com a part dels ecosistemes. Els ecosistemes han evolucionat, s'han adaptat als incendis forestals i per això tenim vegetació i fauna que és capaç d'afrontar-los i sobreviure a ells. A més, l'espècie humana es caracteritza per poder controlar el foc. De fet, és una de les habilitats que ens distingeix d'altres éssers vius. El foc ha estat present en els caçadors-recol·lectors, l'utilitzaven per a caçar, l'utilitzaven per a canviar els ecosistemes i afavorir la presència d'herbàcies i, per tant, d'herbívors, els quals podien caçar. Els hem utilitzat directament per a caçar, per a poder fer que els animals foren més fàcils de ser abatuts. I fins i tot l'home l'ha utilitzat el foc com a agricultor. De sempre l'agricultor ha utilitzat el foc per a desfer-se de plagues, eliminar rastrolls i fer més productiu els ecosistemes agraris. Els ecosistemes agraris, per tant, han estat configurats a partir de la mà de l'home, la mà del foc, i amb ells els ecosistemes també forestals. Els humans hem colonitzat tot el territori del planeta, exceptuant l'Antàrtida, i hem aplicat l'agricultura o la caça i, per tant, el foc ha estat present en tot ells. Sabent això, i dades com que les sabanes, les praderies o les estepes es cremen anualment, tenim que encetar una nova etapa en el món de la ciència en què hem de reconèixer els incendis com algo que és natural o és part de la natura. I en lloc de lluitar contra ell, hauríem de lluitar amb ell per a gestionar millor els nostres boscos i les nostres zones agrícoles. El que fem en el grup d'investigació al Departament de Geografia de la Universitat de València és estudiar com el foc altera les dinàmiques hidrològiques i erosives dels sòls. Com quan hi ha un incendi trobem un espai obert, sense vegetació i cobert de cendres. Aquestes cendres són molt beneficioses en els primers mesos perquè són capaces d'absorbir les pluges i evitar l'erosió. És ben cert que una vegada aquestes cendres són llevades o són absorbides en el sòl, van a deixar pas a un espai molt endeble, sense coberta vegetal, que afavorirà les escorrenties, afavorirà que l'erosió sigui més alta i, per tant, una pèrdua de sòl, cosa que no és positiva. Però també és cert que passats uns mesos, passats uns anys, trobem una recuperació vegetal abundant. Els ecòlegs, des de fa ja diverses generacions, han anat aportant-nos informació el per què ocorre aquesta recuperació vegetal. I és per una adaptació, ja sigui per rebrotadores, ja sigui per germinadores, és a dir, les plantes han desenvolupat estratègies que han permès que se recuperen els espais forestals després dels incendis. I tot això porta una bona notícia, i és que després, passats uns anys, els ecosistemes cremats, especialment al Mediterrani, que estan molt adaptats al foc, tant per la seva presència ancestral com per l'ús humà, es recuperen i ja no deixem de veure-los com a uns espais cremats. Així vull recordar, per exemple, el surar de Pinet, cremat aquest estiu passat, en el que estem treballant, i quan mirem les fotos de fa 20 o 25 anys, veuríem un espai en el que no havia tingut incendi. Quan mirem el passat i la informació, sabem que han hagut altres incendis, però que aquests espais es recuperen de forma molt positiva. Ara mateix,
encara no ha passat un any i ja tenim totes les sureres rebrotades, tenim una recuperació molt abundant de les coscolles, dels gentiscles, dels ginebres, i estan apareguent ja ara a la primavera, en les pluges que han tingut les últimes setmanes, estan apareguent ja les rebrotadores, els romers, apareixen també els pins, i això farà que l'ecosistema es recuperi. Per tant, tenim que veure el foc com part de l'ecosistema, el hauríem d'utilitzar com a gestor dels espais naturals i dels espais agrícoles, i per això hauríem d'utilitzar el que anomenem cremes prescrites. En lloc d'esperar a que el foc es produïsca d'una forma descontrolada, amb molt de risc per a les propietats i les vides humanes, tindríem que encetar un pla en el que poguérem, de forma estratègica, aplicar el foc en algunes zones en l'època en què se pot controlar millor, és a dir, a l'hivern. La intensitat del foc, és a dir, la temperatura que s'alcança, l'impacte que genera en el sòl el foc, és determinant en les seues conseqüències. Si les temperatures són molt altes, això ho podríem tindre en un mes d'agost, amb molt de vent i una vegetació molt seca, això danya molt l'ecosistema. Faria que algunes plantes ja no rebrotaren, provocaria que el sòl es degradara molt i que, per tant, l'erosió fos molt alta. En canvi, si l'incendi es produeix en baixes temperatures i en una superfície menuda a l'hivern, els efectes són molt menys impactants per als ecosistemes forestals. Per tant, partint d'aquests coneixements, dels nostres estudis, en els que veiem que n'hi ha una gran crisi després de l'incendi en què n'hi ha escorrenties, n'hi ha tasses d'erosió molt elevades, passaríem a una bona notícia, que és que podem gestionar millor els espais naturals que poden ser afectats per incendis. En aquesta gestió entenem que la presència de l'home, com sempre ocorre al Mediterrani, té que estar present. L'abandonament del territori és la clau que explicaria l'increment dels incendis. Els grans incendis forestals, aquests de més de 500 hectàrees, que són els que provoquen danys irreversibles, els que generen un impacte en una gran superfície del territori. Per tant, nosaltres proposem incendis menuts, dissenyats a propòsit per augmentar la diversitat i controlats per els mateixos gestors, els mateixos bombers. Tot això donaria lloc a un espai més divers, a un espai en el que té que estar present la mà de les persones per a fer que siga viable. Per tant, en companyia del foc hem que implementar estratègies que es permetisquen recuperar la població de zones de muntanya i fer-les vives. El foc, en definitiva, és una conseqüència de l'abandonament i tenim que lluitar contra ell.